amb el cotxe i tal, però aquell regal de la padrina, aquell regal del metge, aquell regal més d'oportunitat, doncs potser això ens donaria força. Què vam fer? Doncs l'Ester, l'Anna Boix, que no sé on està, allà, vam començar a rastrejar l'eix comercial, a veure què trobàvem. Un senyor ens va oferir una cosa que no... Fins que, bon dia, que aquí hi ha un local buit. Oh, i no està malament. Ens vam posar en contacte amb el propietari, que per cert no el veig, no el trobo, però que per si hi ha un cas, des d'aquí li volem agrair al senyor Aige la seva generositat per cedir-nos aquest local durant la campanya de Nadal gratuïtament. No hi és, no el veig, igual si ens ha oblidat convidar-lo, tot podria ser. No creguis? Amb la feina, és que no pare. Tot podria ser. Jo crec que no. Me diuen que no, No, jo no podria ser, però bueno, sí que volem agrair públicament i que un acte de generositat com aquest doncs avui dia és molt difícil de trobar. La gent ens estem molt obsessionats en que ens faltaran els diners, la crisi, el no sé què, i ens costa moltíssim. Aprofito i faig un lapsus perquè acabi d'arribar el Ramir Bonet. És Micas, però nosaltres quan diem Micas sempre és el Ramir. Vale? Gràcies. Doncs, bé, esperem que amb aquest petit espai puguem arribar a cobrir el pressupost que ens havíem marcat pel que fa a les ventes de Modeixalo. I amb això vol dir que esperem arribar a les expectatives que els nostres proveïdors han posat amb nosaltres, doncs, amb els vins, amb els caves, amb els formatges, amb les conserves i amb tot. Si nosaltres venem, ells també venen, i per tant l'economia rutlla. Només, abans de cedir-vos la paraula, només dir-vos una altra cosa que és molt important. Aquests miraclets només són possibles per una cosa. Perquè la gent de Xalo no sap d'horaris, no sap de festius o no festius, i són aquells que realment practiquen el del treball per objectius sense que hagin passat per ESADE ni cap escola de negocis per aprendre. Quan ens marquem un objectiu no cal dir res. Tothom sap el que ha de fer i tothom respon, perquè això ho vam obrir, vam aixecar la porta el dijous de la setmana passada. Dijous! Vam fer les prestatgeries, els rètols, ens falta el Josep de Ade, que és el que treballa de nits també per fer-nos els rètols. Se'ns va espatllar la porta, la vam haver de... Per tant, de veritat, si algú té algun mèrit aquí, no penseu ni per un moment que el mèrit sigui meu. Per Déu, no ho penseu. El mèrit és de l'Anna, de l'Ester, de l'altra Ester, de la Maite, de l'Isaac, dels pintors, de la Judit, bé, de la Fina, de tot l'equip de la Fina, de la Pili, el mèrit és del Serafí, que no el veig, que a Talúries encara muntava, del Manel, que sempre me'l deixo, de l'Alejandro... Bueno, me'n deixaré molts. El mèrit és seu, perquè creuen en el projecte, s'arromanguen i diuen som-hi. Ah, però tenim un angelet. Què ens diu? Que això no es fa així. Que t'he dit que aquesta prestatgeria ha d'anar 5 centímetres més amunt. Ja m'estàs descol·locant aquesta paret d'aquí, que tapa tota la botella. Doncs bé, aquesta persona, que la seva entitat sempre recolza aquests projectes tan solidaris i tan fantàstics, doncs és el Ramiro Muñoz de la Fundació Lleida Solidària. I, òbviament, nosaltres li hem d'agrair que sàpiga estar sempre al nostre costat amb totes les bogeries que fem. Jo no sé si, Ramiro, vols afegir alguna cosa. Espero que continuem col·laborant, que tenim projectes grans també per tirar endavant. Doncs,
Bueno, jo crec que Miquel... Fem un brindis conjuntament. Jo crec que Acabes Miquel i tu, jo... digue'm només. Desitjar-vos una gran... En nom de la Diputació, però crec que tota la gent que estem aquí, que representem a les institucions, desitjar-vos molta sort a tots, que sigui un bon Nadal, que es toqui la rifa, però sobretot que Xalom, que representa una de les entitats socials més importants de la ciutat i del territori, i que feu una gran tasca social, a més feu una cosa molt important, que es veu aquí, que doneu molta qualitat. Esteu demostrant que també des de la vostra tasca social podeu fer un servei de gran qualitat i que tant de bo tingueu molt èxit, tingueu moltes vendes i supereu aquest moment que estan passant no solament les entitats socials, les empreses, un mal moment amb la crisi econòmica, però segur que vosaltres, amb el vostre esforç, com has dit tu, segur que ho superareu. I per tant, un brindis que acabaràs tu. Sí, bueno, un brindis por un buen Nadal, unas buenas vendas y per vos Xalom. Molt bé. Gràcies. Molts èxits en aquest projecte. Pepe. Ramiro.